M'aixeco, però sóc l'única que estic aquí dreta. O sigui, tothom heu estat aquí còmodament asseguts i... No, així està bé, encara que dono l'espatlla a algú. Així està bé. Bueno, doncs hem arribat al final de la jornada, de la desena jornada de la comunitat de pràctica de mediació penal juvenil i estic segura que ha estat profitosa per tothom, n'estic convençuda. Jo, per la meva part, estic molt contenta de com ha anat. És un goig, és un orgull, no?, tenir professionals com els mediadors i les mediadores que han participat avui i tota la comunitat de pràctica. Perquè a més dels casos que porten dia a dia, que no són pocs i que s'esmercen en fer el millor possible, són capaços d'innovar, de crear, de treballar any rere any de manera infatigable, perquè és la desena jornada, però fa molt temps que estan amb aquesta història. I no puc dir més que felicitar-vos públicament per tota la feina que esteu fent. D'altra banda, ha superat totes les meves expectatives. Jo ja venia amb unes expectatives molt altes, us he de dir, perquè conec el treball que estan fent, perquè he seguit la dedicació amb què han muntat la jornada, amb la il·lusió que ho feien, però una cosa que m'ha sorprès és que ha estat també una jornada restaurativa, jo crec, amb valors restauratius. Comparativament amb altres jornades a les que assistim, jo notava molt de respecte, molta participació, no?, hi ha hagut comparativament amb altres vegades, molt de diàleg. Llavors crec que això és un valor i un mèrit dels que heu organitzat la jornada que, no sé, a mi em fa com a emocionar inclús, no? Què més? Una altra cosa que també vull ressaltar és que ha sigut una jornada que ha tingut continuïtat amb la de l'any passat. Molts de vosaltres vau assistir l'any passat, va ser molt emocionant perquè eren les víctimes substitutòries directament les que van participar i aquest any heu sigut capaços d'incardinar amb el nostre context concret, no?, amb la nostra realitat, doncs totes aquelles pràctiques que vam sentir l'any passat i que vam iniciar de manera teòrica. En canvi, aquest any és com ja ho tenim quasi a tocar dels dits, no?, i això també crec que és un mèrit important. D'altra banda, crec que ha estat una jornada molt transparent en el sentit de moltes vegades la justícia restaurativa es parla de manera teòrica, però la gent no es fa la idea de què vol dir, què es fa dintre de la justícia restaurativa, en què consisteix, no?, aquesta meravella de la justícia restaurativa. I en canvi avui s'ha fet l'esforç i jo crec que s'ha aconseguit per obrir una mica la caixa negra d'algunes pràctiques de justícia restaurativa. I, ostres, us felicito també per això, no? Ha sigut, crec que ens en portem molts regals, però jo en assenyalaria tres. El primer regal que ens en portem és tota la part teòrica que han explicat els nostres companys, la Sheila i el Jacinto. Ha sigut transparent, no sempre és fàcil explicar la part teòrica de manera tan clara, sintètica, concisa. Tothom que està aquí potser no tenia idea de què volia dir això, no tothom, alguns, perquè molts sí que ja sabíeu, però estic segura que després d'escoltar-los tothom sabia de què parlàvem i de què aniria el tema, no? Un altre regal que ens emportem crec que és la part del coneixement de primera mà dels casos, no?, que ens han explicat el Ramon i la Cristina. Us felicito als dos perquè vau ser molt creatius en el seu moment, no?, a l'hora de portar-ho endavant, i avui heu posat la cara i l'ànima per fer-nos viure, no?, els casos aquests amb unes experiències amb víctima substitutòria que eren abans la letra, no?, abans de posar en pràctica tot això. I per últim hem tingut el privilegi de viure de manera directa la nova metodologia per nosaltres del cercle de diàleg, de manera, bueno, doncs molt vivencial, els que heu participat directament, però també els que estàvem amb els altres cercles exteriors, no? Vull felicitar especialment els que heu participat directament amb el cercle pròpiament. No repetiré els noms perquè ja els han dit moltes vegades, però crec que heu estat uns atrevits, uns valents, no?, per llançar-vos a participar en un format, no?, en una jornada que possiblement molts no havíeu fet mai, no? Moltes gràcies per aportar la veu dels col·lectius que representeu, de les entitats, de les empreses, de les institucions.
Crec que podem seguir col·laborant, hem de seguir col·laborant, això que no sigui només un aspecte puntual d'avui que hem fet la jornada, perquè sou el teixit social i representeu la comunitat, que és la tercera pota, que és la que falta més sempre amb les pràctiques de justícia restaurativa. Moltes gràcies, Maria i Marian, també per fer possible aquesta experiència enriquidora per tothom. Moltes gràcies, repeteixo, als que heu participat, als optimistes, als pessimistes, als realistes. Crec que heu tingut aportacions i idees que segur que es recullen i que seran, no?, finalment aportades a la guia final. No? Què més? Bueno, sí, no vull acabar. Ja sé que ho ha dit la directora general al principi, però vull tenir un record i un agraïment públic per al Pepe de Pena, que va ser l'impulsor, el primer que va posar en marxa el programa de mediació, que va ser un mestre per tots nosaltres amb justícia restaurativa. El vam acomiadar ahir, però d'alguna manera sempre estarà amb nosaltres quan parlem de mediació, quan parlem de justícia restaurativa, perquè no pot ser d'una altra manera. Llavors, un record per ell. Avui, de fet, el que fem és continuar el llegat que ell va iniciar i estem molt orgullosos també de poder-ho fer. I finalment encoratjar a tothom de la comunitat de pràctica que continueu innovant, que continueu aprenent, continueu compartint i puguem fer l'any que ve una jornada tan rodona com aquesta. Moltes gràcies a tots.